Bona nit i benvinguts a la Quas Televisió, on també hi ha sorpreses. Connectem amb Lídia per última vegada. Trump va pagar quasi 1.000 milions de dòlars a la francesa TotalEnergies per a parar els seus projectes d'energia eòlica i se centra en produir petroli i gas. Bueno, jo em despedisc. Un plaer. Vos deixo en bones mans a mi. Hola, jo sóc Ian. Un plaer. La Xiva diu: el Departament de Joventut de l'Ajuntament d'Alaquàs ha programat una sèrie d'activitats per a joves nascuts entre el 2001 i el 2003, que es realitzaran entre el 7 i el 10 d'abril. La farmàcia de guàrdia d'Alaquàs per avui dimarts està en el carrer Sant Ramon número 3. La farmàcia de guàrdia d'Aldaia està en plaça Corts Valencianos número 9. Escuche con atención, necesita ir a la plaza del Dr. Gerardo Garcés, carrer Los Cubels Bells 20 de inmediato, es urgente para su salud. Y en Chirivella, la farmàcia de guàrdia està en la plaça del Dr. Gerardo Garcés o carrer de les Germanes Cubels 20. Dimecres molt de sol i 22 graus. Bona nit!